Tessègnia us ofereix aquest espai. Què tal, com estem? Ja a punt d'entrar en el gruix fort del programa d'actes i activitats d'aquesta Misericòrdia 2022 al municipi de Reus. Anava al Santi Pere a agafar les mudes pels programes d'aquesta setmana i quan em va ensenyar aquesta camisa dic: porta aquesta camisa, Joan, que és ben bé la dels colors del cartell de Misericòrdia d'aquest 2022. De seguida veurem una altra vegada doncs, el Seguici Popular de Reus, allà el tindrem, i també el que tindrem és bestiari. I pensàvem, ja posats a ampliar el bestiari, perquè cada any pot sortir un element nou, hem dit, per què no fem una implementació del cartell de Misericòrdia 2022? Més quan hem tingut algunes anècdotes i alguns capítols. Posem en pantalla, si us sembla, el cartell oficial, que és a la vostra mà esquerra, i el de la dreta seria la nostra proposta. Com podeu veure, la part inferior del cartell, hi tenim dos dels ponis que s'escapaven el mes de març d'aquest 2022 i que els tindríem ampliadets i posats. A la part superior dreta teniu el Roquet, que tranquil·lament es passejava el juliol d'aquest mateix any pels carrers de Reus, ben tard a la nit. Vaig pensar, coi, una vegada que surto i m'enganxen. I el llambordí, per què no posem el llambordí? Tot això, clar, algú direu, hosti, per què no poseu el pell i euro del dimarts? Perquè ja més aquí no hi cabria, sabeu? Ja més no hi cabria. Però que sí que acabarà el programa d'avui és parlar dels Diables, de Coworkfest i un reportatge d'en Coca. Som-hi! Els paraigües de foc tornaran a baixar pel passeig Misericòrdia per perpetrar l'encesa final. Això, si fos una retransmissió esportiva, Roger, seria una cosa benvingut. Bé, no? Orgàsmic. Seria brutal. No? Els paraigües de foc baixen per Misericòrdia. Sí, sí, però això de l'esportivització dels Diables a mi no... No ho veus, eh? Ja hi ha els castells per fer... Oh, sí, és veritat. De fet, sou els dos elements que sempre es destaquen més als cartells de Misericòrdia, que seria xiquets, els castells i els Diables, evidentment. Vols dir? Sí. Vaja. És una conversa que tenim... Jo crec que més naltros, eh? Ah, hem pensat... No ho sé, ara hauríem de fer un estudi allò de cartell, a veure qui guanya, podríem fer palito, palito, palito. No ho sé, palito, la veritat, palito. No m'ho he parat a mirar mai, eh? Enguany sí que us estalviareu espantar la gent que saltin de les grades que hi havia l'any passat posades al passeig, que, bueno, vau passar i alguns van haver de marxar. Bueno, jo crec que no hi havia gent, ja, directament. Us van veure venir i van dir, corre, corre. No, perquè hi havia tanta gent al carrer, gaudint de la festa al carrer, que... No va fer falta ni grades ni res. Estaven buides, ja està. Les grades. Ja però la gent estava al costat. I enguany no hi haurà grades, ja està. Ja, plena normalitat, no? Plena... Jo crec que Misericòrdia 2021 ja va ser una normalitat oficial. No oficial. No oficial del tot, però va ser així ja normalitat. I aquest any, doncs, bueno, podem dir que sí, és normal. Correcte, sí, ja està, ja hi hem tornat, no? Sí, sí. Una de les coses que em criden molt l'atenció de la baixada dels Diables és que hi pot haver gent de vila fora vila que s'hi pot sumar, s'hi pot apuntar. Uh-huh. Encara si és a temps, no si és a temps, com aneu aquest any amb això? A hores d'ara ja no estem a temps, perquè hi ha uns procediments legals a nivell d'ajuntaments, de la seu govern uh-huh. i tal, i per tant no estem a temps. Enguany, doncs, enguany són poquets. Són poquets. Em sembla que estem al voltant dels 5-6 particulars que venen. N'hi ha algun que és de Reus i segueixen havent gent de fora vila, i tant. 5-6 que venen. Què cal? Sí. Però hi ha una cosa, a veure si teníem el rotulet. Això és, cal acreditar el curs de consumidor o expert. Això, per qui és això? Bueno, això és quan... Bueno, això és ve arran de la llei del foc, de la famosa llei del foc que es va fer... Si no vaig equivocat, es va aprovar el 2009-2010. En què hem de fer uns cursos per saber com tirar i què diu la normativa i què no diu la normativa. És una normativa que inclús els mateixos polítics que la van votar, els polítics catalans que la van votar a favor mm-hmm. en el seu dia, després, quan van veure tot el merder que es va generar, van reconèixer que no s'ho havien llegit. Oh! Cos de polítics, suposo que els haurien dit vota sí. Tenen molta feina, no els atabaleu. Sí, sobretot al Parlament Europeu. I bueno, ens vam trobar amb aquesta normativa i una d'aquestes coses, després de moltes lluites i de reunions, etc., doncs es va fer una legislació, diguem, especial per Catalunya. Al País Valencià tenen una altra i a la resta de l'Estat tenen una altra. I a Catalunya tenim això, els consumidors reconeguts com a experts, però és que a més tenim els RGCRE, que són els responsables de grups
de consumidors com experts, que en aquest cas som els caps de colla, la gent que està, que té responsabilitats a la colla, que som els que impartim els cursos. I llavors, que si passa res aquí, és ell. Que si passa alguna cosa, si doncs passa alguna cosa, el cap ell. En altres, directament. No, no està mal. No, jo recordo l'any passat amb un reportatge en la retransmissió especial que feia aquesta casa amb en Joel Retxe parlant amb dues noies que entraven per primer cop, la bossa, el serró, penjant, no creuat... Són cosetes que expliquem molt més a... Evidentment, no sé, a Barcelona no sé què explicaran, no? Però a Reus és una de les coses que expliquem és el fet de com treure una carretilla del civader per anar una miqueta més segur. Prendre-hi mal, no? Una cosa bonica que em va agradar, és a dir, si no tenia el vestit, que fèieu mans i mànigues per trobar el vestit, perquè la persona intentem pogués fer tenir... mans i mànigues perquè la gent pugui gaudir de... No només de l'experiència de ser diable un dia i de fer la baixada com a acte central, diguem-ho clar i català, de les festes de Misericòrdia, sinó que... perquè també la gent... hòstia... poder ser un gran nombre de diables. Nosaltres fem una conya, que és conya, però és veritat. I és que la baixada és l'acte de diables amb més nombre d'una mateixa colla del món. No, no de Catalunya. De colla de diables. Clar, clar. Però quants en sou? Clar, o sigui, el dia de la baixada som al voltant de 190 diables. 190, i tots de... Tots del Vall de Diables de Reus. Per tant, no hi ha cap altre lloc al món on hi hagi tants diables d'una mateixa colla. I qui ho fa, això? Com pot ser? Pues, bueno, aquí hi ha, primer, picar pedra. La història també ajuda. La baixada que tenim actualment, que és dels anys 80, no? Però vulguis que no, doncs les baixades, tal com les coneixem, doncs fa més de 200 anys que realitza, no? Amb els trasllats de les Mare de Déu, etc. Què la fa especial? Jo no, o sigui, hi ha una part que sí que és el tema del fet de tirar carretilles per molta gent, però jo crec que també, a mesura que van passant els anys, és més el fet de l'experiència de tirar carretilles com les tirem. Per això venen molta gent d'altres valls de diables, perquè estan acostumats a tirar d'una manera i amb l'altre tiren d'una altra. Aquesta experiència, el significat que té, no des de ser una professor sense ser una professor, jo diria que va ser el Salvador, no? El Salvador Palomar, que ho va descriure com que la baixada no sabria com catalogar-la. No és un correfoc, perquè no ho és evident, tampoc és una professor, perquè no tenim cap senyal darrere, sinó que és un acompanyament de la gent, no, del poble, amb els diables fins al santuari per acabar la festa. Llavors, no sé, té aquesta coseta que la fa especial. És una modalitat pròpia, doncs. Pel que estàs explicant és una cosa pròpia, foteu-li un nom, vull dir, si és que... La baixada. La baixada. Diguem-ho així, la baixada. La baixada és la baixada. De baixada només n'hi ha una. Ni correfoc, ni no, més processó que correfoc. És curiós. No és correfoc, no és professor. Una reflexió que no havia sentit mai, és molt xulo. És una... bueno, li podríem dir cercavila. També, però... Però com que estem fora vila... Exacte, cerca fora vila, santuari, allà. Diguem-li la baixada. La baixada és la baixada. Quantes carretilles cremeu? Quina quantitat de... De carretilles són 8.000 carretilles. Uau. En total. Dels grans. Els petits estan al voltant de 1.500, 2.000 carretilles. I no en deu quedar ni una. On ha sobrat algun cop alguna? Jo crec que el diable que es queda sense amb carretilles al final de la baixada... Li dieu de tot. Sí, una miqueta. El pringau. El mullem, segur. Tio. Has d'acabar. No. O sigui, no cal que et quedis sense carretilles a l'alçada de la Sedera, no diré el nom del supermercat. Sí, dame una. Dóna'm una, perquè aquí es queda sense carretilles, allà és que té la mà foradada. Fort, La gràcia és arribar i tirar l'última carretilla davant del santuari i dir-li, Cori, ja m'ha acabat. És una pregunta que m'he fet fa un temps cap aquí. Què se sent quan estàs sota aquesta pluja de foc, amb l'olor de la pólvora, amb els colors, la llum... Deu ser una experiència xula, no? O no? Bueno, però, per tu és molt normal, però fa una cara que vol dir, què m'estàs preguntant? No? Jo crec que cada diable al final és una... Experiència, però sí. Seria un testimoni. Cada diable ens donaria un testimoni diferent. No sé, no t'ho sabria dir, la veritat. Mira, et deixo així perquè és que no et sé què dir, què se sent a estar sota de... Ja et dic, suposo que cada diable té les seves emocions per dins. Em diuen, des de Control, si l'olor de pólvora enganxa. A mi m'agrada molt, que s'enganxa. Companys de Control, a mi m'agrada, és una olor que... No de petit no m'agradaven els forolls i els coets, però l'olor sí que, és que sempre m'agrada. Bueno, falta de quedar una miqueta com el marrano de Reus, ja. Però, jo t'he de dir que jo després d'un correfoc, jo em dutxo el dia següent.
Sí, dorms amb la pólvora al cos. Allò, que... El dia següent t'aixeques, te'n dutxes i fas el cafetó i esmorzes bé, i si pots anar a fer un esmorzar fort que hi hagi ganivet net, sí, pues millor, la frase portada ja seria enterrar-me en pólvora, em poseu així... Sí, tira pólvora allà. Crematori, 5 carretilles... Ja ho tindríem, eh? Hòstia, ho has dit així com de passada, com aquell que no vol la cosa, però l'has deixat caure, l'acte central, central de misericòrdia. Sí, sense cap mena de dubte, sense menys tenir, ni molt menys... Tot el que passi abans... Tot el que passi... Nosaltres internament moltes vegades parlem de que allò del matí és l'anada al santuari o baixada, sense l'article, no? Perquè al final sí que fa uns anys es feia tota la tarda, no? Però jo entenc que hi ha tot un ritual a la tarda que és el que fa que la Festa Misericòrdia sigui una festa especial. I el ritual comença amb el que és la baixada, en si, quan comencem a 8:15, i hi ha tot aquest seguit d'actes, no? La baixada, el ball solemne de l'Àliga, la diada castellera pel mig, el cant dels gojos, i acabar amb la carretillada. I si ho englobes tot, tens la gran festa, no? Però, evidentment, per mi, a nivell personal, l'acte central és la baixada pel que representa el Vall de Diables en aquesta ciutat i amb la patrona, sobretot. Brutal. Roger de la Cruz, us veiem i us gaudim, i us disfrutem des d'aquí, des de Canal Raúl. Espero que sí, que ens gaudiu, i molt de foc per molts anys. Foc, tira foc. Bé, aquí tenim present, passat, futur de les festes, i sobretot el que volem veure en els pròxims minuts, i després ja anem a publicitat, és el futur. Estem parlant d'un acte que serà el 25, principalment el 25 a la tarda vespre. Anem al 23, divendres, tarda, mitja tarda, Seguici Petit. Des del Seguici Petit, la nostra companya, la Clara Marquiegui, ha passat pel Vall de Prims. Jordi, ja ho veus, estic aquí en un assaig del Vall de Prims Petits de Reus que per fi podran sortir per misericòrdia després que per Sant Pere plogués. Jo, abans que res, vull parlar amb l'Anna, que és una de les seves caps. Explica'ns, Anna, quant de temps porteu assajant i què feu en aquests assajos? Doncs mira, portem assajant des de finals d'agost, perquè amb tot això de les vacances hem hagut d'esperar que les famílies tornessin cap aquí. I els assajos anem alternant a les passades, que és el que estan fent ara mateix, que és el que fem pels carrers, la Cercavila, i fem també el ball, que és el que fem a la plaça Mercadal el dia 23 a la tarda. Li explicava ara al Jordi que per Sant Pere no va poder sortir perquè es va posar a ploure. Ara, per misericòrdia, sí. Com veus l'ambient en el Vall de Prims Petits després de la pandèmia? Doncs estan molt il·lusionades, com les caps de colla també, nosaltres dues, perquè clar, després de 2 anys que no hagin pogut sortir, clar, s'han fet grans, algunes ja quasi gaudeixen, llavors com la seva última oportunitat per poder gaudir la Festa Major des de dintre, que això sempre fa molta il·lusió, la veritat. A veure, Jordi, a mi em fa molta il·lusió integrar-me en aquest Vall de Prims Petits, així que vaig a buscar la Núria, que crec que m'ajudarà amb això. A veure, Núria, sisplau. Hola. Què he de fer per integrar-me al Vall de Prims? Apuntar-te a la coordinadora de danses tradicionals de Reus i aprendre a saltar. Aprendre... No he saltat bé abans? Bueno, bé, per ser el primer salt està molt bé. Ara m'ajudes, no? A veure, com ho he de fer bé per poder estar? A veure. Primer has de tenir en compte que la dreta mana sempre, això per començar. Llavors, és com saltar amb la Heidi, que no sé si els petits ara ho saben, que és la Heidi, però bueno. Com la Heidi, però qui ets? Com la Heidi, però qui ets? Sí. Vale. Tipo, Heidi, però qui ets? Primer. La dreta, eh? La dreta mana, llavors és així. La dreta és la important. Així bé? Bé, molt bé, veus? A veure, ara podem fer melles? Molt bé, saltem totes. Molt bé. I ara elles també ho fan movent-se. Molt bé. Bueno, jo us deixo aquí, jo m'aniré fixant. Jordi, tu també fixa't des de plató, sisplau. I us deixem aquí, que acabeu de ballar.
Des d'aquest dilluns i fins aquest diumenge, dia 25, justament el que tenim és el Cowork Fest, tot això que acabeu d'aquí d'anunciat i, sobretot, per donar a conèixer el que és el Cowork en l'àmbit rural. I ens hi endinsem, els pròxims minuts, amb la Begoña García, ella és gerent del CIS, benvinguda, què tal, com estàs? I l'Olga Poblet, coordinadora del Cowork, o en aquest cas Coworker. Coworker, Coworker líquida? De l'espai de coworking de Zona Líquida, a Riba Rajadera. La contracció seria coworker líquida, ja. Directament treballar a l'espai de coworker líquida. Begoña, explica'ns què és això del Cowork Fest, o potser un primer pas seria què és el Cowork. Bueno, mira, el coworking, molta gent pensa que és un espai, només un espai, i és més que això. És una filosofia de treball, una nova manera de treballar, on una comunitat de professionals interactua entre ells, però nosaltres, a totes les definicions, quan busques, creiem que ha d'haver tres coses claus. Un espai, o físic o virtual, ha d'haver una comunitat, que és una mica el cor de lo que és l'espai de coworking, i molt important, ha d'haver un dinamitzador, perquè el dinamitzador és el que aporta valor a aquesta comunitat. Qui seria el dinamitzador? És una figura, és una persona? És una figura, sí. Això és el capità del barco, és una mica el... És el que... Que fa bolla i bolla. Molt bé. Exacte, el timoner. I en aquests espais, quins perfils professionals hi trobem? De fet, és bastant divers. Al final, qualsevol usuari d'un espai de coworking, que és el que nosaltres anomenem coworker, sol tindre un perfil de professional independent que només necessita per treballar un ordinador i una bona connexió wifi. Ja està. Ja està. Llavors, a partir d'aquí, pots pensar des de gent de comunicació, en el meu cas, pues, del sector del medi ambient, tenim abogades, tenim dissenyadors gràfics i artistes, fins i tot. I tot això en un mateix espai? Exacte. I això encara és més enriquidor. No s'acaba allò com un gran hermano, que al principi tots amics i al final s'acaben tots alliberant directament. Bé, de fet, una de les tasques del dinamitzador seria aquest, no? Si mai detectés algun mal ambient o alguna cosa, hauria de posar una mica de pau. Si traï la Bíblia, cop de Bíblia d'un de la sala, pam, que hi hagi pau. És el que es dedica una mica a organitzar tots els events que s'hagin de fer, tots els networkings, i a crear aquest bon ambient dins de l'espai. Bon ambient des de l'espai, a més m'ha cridat l'atenció aquesta convivència i el de la wifi. Dèiem que amb el confinament s'havia demostrat que el teletreball no només era possible, sinó que va ser ja obligatori. Que en aquest país havien fet un salt en 5 anys endavant amb això del teletreball. En què ha quedat això? Bé, en què ha quedat? I sobretot en les zones rurals, i a partir d'aquí també introduint l'element aquest de quina potència té internet en aquests moments a les zones més rurals, més remotes, per dir-ho així. Bueno, estem suspesos. A nivell rural estem bastant suspesos. Tot i, o sigui, al final el que ha ajudat la pandèmia és accelerar una mica el que és la connexió, no? A estirar el cable una mica cap a les zones rurals, perquè realment nosaltres anem en 100 megas, que és bastant justet, perquè si necessites connexions habitualment o has de descarregar documents que pesen molt, pots estar una eternitat. Ja està, la vida. Exacte. Llavors, bueno, la pandèmia ha ajudat això, no? a visualitzar que tenim encara un problema de connexions, i per altra banda també ens ha ajudat molt amb tota la pedagogia que ja veníem fent des d'espais de coworking rurals, no? Des de que es va inaugurar, per exemple, el mateix Zona Líquida, que va ser l'espai pioner en territori rural el 2013, que és aquesta pedagogia de, bueno, és que és possible teletreballar, és possible emprendre a l'entorn rural i viure o treballar on vols viure, amb una bona qualitat de vida. Jo també, una mica per complementar el que dius el tema del teletreball, jo crec que també ha servit, a la pandèmia van obligar tothom a treballar a casa, però què passa també? Que els espais es van dir que distribuir una mica o mirar com ho havien d'enfrontar, però no tothom pot teletreballar a casa. No tothom té un espai habilitat per poder treballar, hi ha gent que té família, petits, llavors que al final busques un lloc on mínimament tingui un bon ambient de treball i l'espai de coworking te pot facilitar això, i a més que no t'aïlles. Això també ho vam veure a la pandèmia, canalla corrent per darrere, gat saltant per damunt del teclat, pam, s'apagava la pantalla, perquè saltaven i automàticament es fonia tot. Ja no eres tant que sortir que és gent gran. Però imagina't, abans de la pandèmia, que tothom assumia que t'estàs connectant a casa amb la família darrere, o fins i tot amb l'estenedor de la roba. Algú que passa despullat, que també ha passat, perquè està a casa, de fet. Però abans era impensable, vull dir, t'ho imagina't quina imatge professional donaves si et connectaves amb els teus clients des de casa i de cop i volta sortia el xiquet de 2 anys, mama, mama, no pot ser, no pot ser, vull dir, és que et miraria malament, ara fa riure, no? Perquè amb la pandèmia la gent com que ho ha normalitzat. Que hi hagués algú de fons planxant, doncs no era res. Exacte,
però no, normalment si tu com a professional busques una imatge professional i els espais de coworking no és el que et donen, no? Et donen espais privats, perquè generalment un espai de coworking és espai col·laboratiu, on tu comparteixes un espai, treballes conjuntament en un espai diàfan i de manera comuna a tots. Però disposa d'espais privats per sales de reunions, videoconferències i formacions. Escolteu, anem al Cowork Fest. Tenim imatges del Cowork Fest precisament perquè una de les coses que ens crida molt l'atenció és que heu decidit crear aquest espai, entenc, amb la idea, un dels principals objectius, la de visibilitzar aquests centres de Cowork, no? Bueno, primer de tot, si acaso introduïs una mica el tema, el Cowork Fest ve del projecte Cowcar Rural, vale? Cowcar Rural és un projecte impulsat per un grup d'acció local líder, en concret el de la Ribera de Terra Alta, però que és compartit amb tots els grups d'acció local líder, que són grups de desenvolupament, que s'han finançat pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural i Fons Feader de la Diputació de Tarragona. I el Cowork Fest ha sigut una de les accions que es fa dins del projecte Cowcar Rural i que, com tal com deies, doncs el que s'ha volgut fer és que aquests espais que hi ha en entorn rural, que obren totes les seves portes, a part de la seva comunitat, del seu municipi, que obren les seves portes a tota la Catalunya rural, per donar a conèixer què és el que estan fent, donar a conèixer el dinamisme que ells tenen, vale? I sobretot també donar a conèixer aquesta col·laboració que fan i aquesta manera de treballar que tenen. Uns 40 centres, unes 350 persones, clar, vist així, a algú els hi pot semblar déu-n'hi-do, a altres és poc, però déu-n'hi-do el soroll que esteu fent. Bueno, saps què passa? Que jo també crec que quan tu dius 300, 350, per a gent de ciutat, per això no és res. Però per a la gent, per a un municipi petit, un espai de coworking pot ser perfectament el nucli o l'ecosistema empresarial més potent de tot el municipi. I potser és el nucli on passen les coses al municipi. Llavors, penso que hi ha municipis molt petits, de 186 habitants, com és Prat de Comte, i té 7 coworkers al seu espai. Déu-n'hi-do. Serveix per repoblar aquests municipis o perquè hi torni la població? Pot ser un bon revulsiu o estem parlant d'una utopia a hores d'ara? Les noves tecnologies, la gent que torni, o en aquest cas que teletreballi des dels entorns rurals, pot ajudar a recuperar població al camp o en aquestes zones més rurals? Si vols, l'objectiu de Cowcar Rural és aquest, és el d'atraure i retenir talent al territori rural, i per a fixar capital humà i per a fixar població, però també per a retenir, és a dir, perquè parlem sempre moltes vegades de pensar que vinguin a repoblar, però han de pensar que hi ha gent als nostres municipis, molt jovens, que marxen fora a estudiar perquè no tenen possibilitat perquè les universitats estan fora i molts ja no tornen. Llavors, una de les coses que també s'utilitzen en aquests espais és per a difondre el que hi ha, perquè quan marxin sàpiguen que si finalment el que volen és treballar i viure en un entorn rural o al seu poble, que tinguin la possibilitat de fer-ho. Gent que no som del moviment Cowork, o que no estem en cap Cowork, en cap espai de Cowork, podem seguir les activitats? No sé si heu creat un canal de YouTube allà on puguem estar allò, saps? Com el xafarder un moment, treure el caparró, a veure què fan, què s'hi cou aquí. En principi sí, perfectament des de Cowcar Rural ja fan la difusió i la comunicació de tot el que és el festival a l'entorn del territori rural català, però a més, cada espai a la vegada estem difonent amb el que multipliquem aquests altaveus a nivell català. I llavors a cada espai o a través de la web de Cowcar Rural o de cadascun dels espais, si algú simplement busca l'espai més proper, pot tindre tota la programació. Sí, s'ha habilitat la pàgina, dins de la pàgina web de Cowcar Rural, que és cowcarrural.cat, on pots accedir i allà veus la planificació de totes les accions que s'estan fent a tots els espais de coworking de la Catalunya rural. Escolta, doncs prenem nota, us felicitem per la iniciativa i us agraïm que hàgiu estat amb nosaltres aquí, al Va com va. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Escolteu, nosaltres ja ens llancem de cap, per tot el que portem dit el dimarts i avui dijous, el gruix ja fort del programa d'actes i activitats d'aquestes festes de misericòrdia de 2022. Per tant, ens hi endinsem, ens hi llancem de cap amb cartell nou. I, per cert, abans que res, abans de tancar el programa, una vegada més, no deixarem d'insistir en l'operació Paqui. Si estàs preparat per veure OP3, però no tens ni idea de què és l'objectiu Paqui... El talent que ens representarà al Camp de Tarragona cap a aquesta operació Paqui començarà a principis de l'any que ve. Ja sabeu que l'únic que heu de fer és passar per la web de Canal Reus, canalreus.cat, i allí justament el que trobareu és no només l'article, sinó també els enllaços pertinents
convenients perquè us pugueu inscriure. Un cop arribeu ja a la web oficial d'Operació Paqui, quan esteu al punt d'inscriure-us, l'únic que heu de fer és desplegar la pestanya corresponent a les diferents televisions per les quals us voleu presentar i aquí heu d'escollir Canal Reus. D'acord? Us hi esperem. Més informació a través de les nostres xarxes. Fins dimarts que ve.